miqueta us explico com neix la campanya i una mica doncs, la contextualitzo, que bàsicament és molt el que ens acaben d'explicar. No? D'alguna manera, des de la CUP identifiquem doncs, que a partir de la declaració del 9-N aprovada al Parlament, doncs, diferents ajuntaments ratifiquen aquesta declaració a través de mocions i poc temps després doncs, comença, com molt bé has dit, la persecució judicial. No? I tenim casos diferents, no només pel tema de la moció, sinó doncs, també com a Berga pel tema de no voler despenjar l'estelada del balcó de l'Ajuntament, etc. Arran de tot això doncs, ens plantegem que s'ha de fer alguna cosa, que hem d'iniciar un procés de mobilització per tal de fer front a aquesta ofensiva que cada cop serà més. Ja hi poden haver fins a 280 ajuntaments que acabin requerits, que són els que més o menys fins ara han presentat aquesta moció, i això doncs, ha de tenir una reacció no?, per part del poble català per fer front a aquesta ofensiva. Arran d'això doncs, ens plantegem fer la campanya aquesta sense por, que una mica doncs, respon als objectius de donar suport als regidors. Al final, els actes que fan els regidors de desobediència i de no obeir el requeriment són actes, diguem-ho d'alguna manera, individuals, no? I no poden sentir-se sols, han de sentir que tenen la gent al costat. Alertar del perill del bloqueig del procés. Si l'estat espanyol comença a posar en processos judicials a tots els regidors, i no només els regidors, a les lleis que s'estan presentant al Parlament, comença l'ofensiva i cada cop serà més dura, doncs d'alguna manera això pot arribar a bloquejar el procés cap a la independència. Si la declaració del 9-N era l'inici cap a la ruptura i cap a la desobediència, està clar que és el que toca fer i que sembla que no tothom ho té molt clar que és el que toca fer. No? Mobilitzar els càrrecs electes. Necessitem que es mobilitzin no només els càrrecs electes de la CUP, sinó tots aquells càrrecs electes que formin part dels ajuntaments, els consistoris que han presentat la declaració. Com més gent desobeeixi, més bé o més ràpid començarà o pot començar el procés, d'alguna manera. No? La mobilització, està clar que des de les institucions no es farà la independència. O sigui, jo sempre dic, la independència vol dir fer un país nou i això no ho poden fer només els polítics. Per tant, si volem un país més just, un país més igualitari, necessitem sobretot que hi hagin aportacions de tota aquella gent que està disposada a construir aquest nou país i no n'hi ha prou amb deixar que siguin els parlamentaris o els regidors qui facin accions no?, per tirar endavant tot aquest procés que serà llarg i complex. Davant de tot això doncs, ens hem plantejat un seguit d'accions no?, que el que intenten és visualitzar que estem disposats a desobeir, que aquest procés implicarà moments d'unilateralitat, implicarà moments de desobediència i que, per tant, no ens podem arronsar davant el que anirà venint, que cada cop segurament serà més dur. Com ho hem intentat materialitzar tot això? Vam començar el dia 3 d'abril amb una roda de premsa al Fossar de les Moreres per donar una mica de tret de sortida a aquesta campanya. El dia 5 d'abril es va fer un acte de recolzament a la Montserrat Venturós, l'alcaldessa de Berga, no? Perquè l'havien també citada pel tema que he dit abans de l'estelada. El dia 7 d'abril es va presentar la moció al Parlament, sabeu que ja va ser bastant polèmica, va saltar els mitjans, hi va haver una mica de negociació amb Junts pel Sí, però que finalment doncs, es va poder aprovar. El passat 16 d'abril hi va haver la manifestació de Vic, per donar suport a Joan Coma i aquesta setmana s'han doncs, realitzat tot un seguit d'assemblees obertes i la idea és que tot això, hi ha un manifest també que s'està treballant amb diferents entitats perquè la idea és que sigui una cosa oberta i plural i no sigui només una campanya doncs, diguem-ho així, de la CUP, que sigui una cosa doncs, que hi participin altres entitats i la idea és que tot això acabi amb una gran mobilització el dia 7 de maig a la ciutat de Barcelona. I una miqueta aquesta és la idea de campanya. Com veieu tenim una cartelleria molt bonica i molt estupenda, amb uns colors molt macos. I bueno, la idea doncs, és intentar també visualitzar, no només de cara a l'estat espanyol, sinó també de cara a la comunitat internacional, doncs, que d'alguna manera hi ha una voluntat expressa no?, que surt de les urnes el dia 27-S i que tot això implica un inici i que serà un procés llarg i que caldrà, jo crec, anar fent desconnexions i unilateralitats progressives. El fet d'un trencament en un moment donat
serà complicat. No crec que pugui portar o que es pugui donar d'aquesta manera, sinó que segurament serà un procés llarg, que seran moltes coses petites que aniran sumant i que està clar que no es poden quedar només a les institucions, sinó que el carrer serà la clau o si no, doncs no crec que això avanci cap on ha d'anar. No? I d'alguna manera doncs, bueno, també intentar que si volem fer un nou país, no? Aquest nou país no pot ser igual que el que tenim ara, sinó que el que volem és la independència per canviar les coses, per fer un país més just, per fer un país on els drets socials bàsics estiguin garantits, i tot això voldrà dir no només desconnectar, sinó reconstruir, no? en un altre model econòmic, social, que sigui molt més just. I bueno, una mica aquesta seria l'explicació de la campanya.